Gràcies, presidenta. Tot dinant, eh, feia una broma amb el meu company de grup, el company Joan Coscubiela, sobre si sí, era una mera coincidència que avui, que presentem una moció sobre la Junta de Seguretat de Catalunya, el conseller d'Interior, que veuen que no està aquí perquè està tornant a MAVE o en pont aeri, no ho sé, que el conseller d'Interior de la Generalitat de Catalunya i el ministre d'Interior del govern d'Espanya hagin acordat a la seva reunió a Madrid que s'ha de reunir la Junta de Seguretat i que hagin acordat que la Junta de Seguretat de Catalunya es reunirà després del dia 26 de juny sense data fixa, però amb un compromís ferm sembla, de la reunió. Doncs li deia al diputat Coscubiela que sí, potser és una casualitat o no. Lo important és que aquest matí ens hem assabentat pel Twitter del Ministeri de l'Interior que deia que el Ministeri i el Departament d'Interior acuerden convocar la Junta de Seguretat tras el 26J. I per si hi havia algun dubte, després hem vist el tuit del Departament d'Interior de la Generalitat de Catalunya on es deia que Jordi Gené diu que hem acordat que la Junta de Seguretat de Catalunya es reuneixi després de les eleccions. El primer que hem de dir és que ens n'alegrem. En ens n'alegrem en que el govern d'Espanya i el govern de la Generalitat s'hagin posat d'acord que les picabaralles polítiques s'hagin posat a un costat i que la col·laboració imprescindible dels professionals de la seguretat s'hagi imposat a reuneixer la Junta de Seguretat i que la coordinació policial sigui una realitat. Per tant, evidentment, aquesta moció és necessària. És necessària perquè no diu altra cosa que allò que vam dialogar en el seu moment amb el conseller i que demanem els grups parlamentaris que li puguin donar suport. Primer, convocar de forma urgent en els propers mesos per realitzar la reunió en l'any en curs, sembla que així serà, la Junta de Seguretat de Catalunya, amb un ordre del dia prèviament acordat amb el govern de l'Estat, perquè ha de ser operativa per fer acords. Per això es reuneix la Junta de Seguretat, amb l'objectiu de coordinar les polítiques de seguretat coordinar l'activitat dels cossos policials a Catalunya amb els cossos i forces de seguretat de l'Estat. Coordinar també el descanvi d'informació en l'àmbit internacional i en les relacions de col·laboració i auxili amb les autoritats policials d'altres països i avaluar de forma conjunta el ple desplegament dels Mossos d'Esquadra en el conjunt del territori de Catalunya. El govern avalua que el deute que el govern de l'Estat hauria d'assumir fruit del replegament de la Policia Nacional i de la Guàrdia Civil i del desplegament dels Mossos d'Esquadra és una quantitat important, 264 milions d'euros. Per tant, és una cosa que s'hauria de perdar i s'hauria, evidentment, d'acordar. I, evidentment, això voldrà dir que el pressupost de la Generalitat haurà d'assumir partides que concretin que els Mossos d'Esquadra han d'augmentar la seva plantilla, que el material que els Mossos fan servir ha de millorar i s'ha d'ampliar, i aquest debat el tindrem quan arribi el pressupost. Però és important saber que d'aquesta Junta de Seguretat també depèn que el Govern de l'Estat haurà de fer transferències econòmiques per a aquests serveis. Jo vull agrair a tots els grups parlamentaris el diàleg i el debat que hem fet. El grup de Ciutadans, que ha presentat una esmena que hem pogut dialogar, i que hem pogut transaccionar i el diàleg positiu que amb tots els grups hem pogut realitzar. Per tant, benvinguda la Junta de Seguretat, avui sabem que ja serà una realitat. Res més i moltes gràcies.